El pati de la comandància de la Guàrdia Civil del carrer Manuel Azaña de Palma ha estat l'escenari de l'acte institucional de la patrona de la Guàrdia Civil, la Verge del Pilar, després de 4 anys sense poder-se celebrar aquí per mort de les reformes. L'acte ha començat amb la revisió de les diferents formacions per part de la presidenta del govern, Francina Armengol. El coronel de la Guàrdia Civil, Jaume Barceló, ha volgut destacar el comportament de tots els membres del cos i ha destacat especialment la feina duita a terme durant els darrers mesos en la lluita contra el narcotràfic. Si bien es muy sencillo comentarlo encima de un podio y decir 10 kilos, 100 detenidos y demás, lo que sí eso lleva consigo es un trabajo muy inmenso de investigaciones y de otras actividades propias de los cuerpos policiales para poder desmarañar y desentrañar todas estas organizaciones. Per part seva, la delegada del govern, Teresa Palmer, també ha valorat la feina del cos, amb especial atenció a la feina que s'ha fet a Magaluf. Así como el año pasado, pues fue un revuelo mediático bastante fuerte, tanto a nivel nacional incluso internacional. Yo creo que hay que poner en valor todo lo que se ha hecho durante este año, cada uno desde su, digamos, desde su competencia, pero desde el punto de vista de la competencia de la Guardia Civil y las labores de seguridad ciudadana y de control de delitos, etcétera, tenemos que reconocer que ha ido muy bien y que ya los propios empresarios dicen que algo ha cambiado y que están satisfechos con lo que se ha hecho este verano en Magaluf. També s'ha volgut recordar Malena Ortiz, la jove que al desembre farà 2 anys que està desapareguda. Teresa Palmer ha indicat que no hi ha cap novetat en la seva recerca, però que tot i així la Guàrdia Civil no ha aturat de cercar-la. Lo que quiero resaltar es que la Guàrdia Civil sigue investigando el caso. No hay novedades, porque si no las podríamos destacar. De momento no hay novedades que se puedan comentar. Un dels moments més emotius ha estat quan s'ha rendit homenatge al Guàrdia Civil de Trànsit mort el passat mes de juliol mentre tenia un accident. L'acte conclòs amb una desfilada de les diferents unitats de la Guàrdia Civil pel carrer Manuel Azaña.